L'equip femení del Club Deportiu Terrassa ha perdut la categoria, un fet insòlit en aquesta entitat centenària. La temporada vinent jugarà a la primera divisió. Els pitjors pronòstics s'han complert i l'empat a 1 d'aquest diumenge amb el tenis ha precipitat el descens. Les de les Pedritges estaven obligades a guanyar els dos partits que els quedaven a la Lliga i esperar precisament que les càntabres perdessin els dos, una carambola que no s'ha produït. Llàgrimes i cares llargues al final del partit perquè segueixen el camí del masculí la temporada passada, però també d'optimisme per recuperar la categoria el més aviat possible. Creo que ya venimos arrastrando la condena desde la primera etapa de la Liga, ¿no? Que hemos regalado muchos partidos. El equipo tiene un compromiso impecable, una actitud bárbara. Como dijimos nosotros, estemos o no estemos nosotros, queremos a estas mismas jugadoras aquí en la cancha, que sean ellas el motor del renacimiento de este club, ¿no? A nivel personal, em poso tot el pes a l'esquena. Potser ara també és quan valores tot el que havies tingut i ara pues, te n'adones d'algú difícil que és arribar a estar dalt. Ara toca pensar en treballar des de la base i en tornar a pujar aquest equip que jo crec que val molt. I aquest any ens ha tocat això, la veritat és que és una decepció molt important perquè no, mai havia viscut jo com a directiu amb els anys que porto al club aquesta situació, però jo estic convençut que aquest grup de jove de noies posarà en l'equip on es mereix un altre cop segur. El partit no ha començat bé per al Club Deportiu Terrassa, que ha vist com el tenis s'avançava als 5 minuts i un quart d'hora més tard, Chantal Giné desaprofitava un penal estroc. Ja en el segon temps, en el sisè penal córner, Júlia Pons ha donat esperances al seu equip amb el gol de l'empat, però el segon ja no ha arribat, tot i disposar-ne d'ocasions clares fins al final. Diumenge, el Club Deportiu Terrassa tancarà la Lliga al camp de l'Alcalà. Les andaluses, conjuntament amb Agarenques i el Castelldefels, són els tres equips que han perdut la categoria.